El partit comença quan ens donem la mà. Però el futbol es viu les 24 hores. Es viu quan surts de la feina per anar a entrenar amb els teus companys. Es viu quan prepares l'equipació de l'endemà perquè no falti res. Ho vius a la nit, a casa, veient aquell partit que t'agradaria jugar. Quan t'acostes al camp i sents que la gent t'anima... Guanyarem avui, no? Això esperem. Com si fos una final. Quan el dinar de directives és botifarra amb amics i just després canvies el teu càrrec de president pel de cap de manteniment. Es viu especialment quan l'afició crida el teu nom. Quan mires amb orgull el teu equip i entens que aquests són els colors de la teva vida, els de veritat. I te n'adones que l'altre equip no està format per rivals, sinó per companys i amics que estimen el futbol tant com tu. Per això, cada vegada que ens donem la mà, és una nova victòria. És un partit més que comença. I guanyi qui guanyi, tots sortirem guanyant. Perquè formem part de la mateixa família, la família del futbol. Federació Catalana de Futbol. Tots som un equip. La Federació Catalana de Futbol t'ofereix aquest espai. Esteu benvinguts, un dimecres més a temps afegit. És 24 de març i per primer cop, des de fa moltes jornades, el Sabadell torna a estar en zona de descens. El conjunt d'Antonio Hidalgo, que no va passar de l'empat davant un Sporting de Gijón que va posar contra les cordes l'equip arlequinat, torna a estar en zona de descens, no ha pogut sortir, però a més, la victòria de dilluns de l'Albacete davant el Cartagena, dos equips de la zona baixa, posa el conjunt de Sabadell en pujada de descens. D'això en parlarem, però també d'una entrevista molt especial amb un dels herois de l'ascens, autor del gol que va forçar la pròrroga contra la Cultural i Deportiva Leonesa, Boris Garros, ens acompanyarà en aquesta segona meitat del programa. Abans, però, parlarem d'aquest partit de l'Sporting, de com li van les coses al Sabadell i, com sempre, cada dimecres tinc amb mi a l'Òscar Cáceres. Bona tarda, Òscar. Què tal, Agustí? Bona tarda. Després d'aquest punt, com el catalogaríem? Perquè, clar, és l'Sporting de Gijón, ja vam veure Uros Jurjevic del que és capaç, però aquest puntet amb els resultats de la resta d'equips es fa una mica curt. Bé, és el que parlàvem abans fora de directe, no? Sembla ser que ningú vol sortir d'aquesta zona baixa de la classificació, que quan tu tens l'oportunitat d'obrir aquesta petita escletxa, que si tu pares a pensar també, Agustí, la van poder obrir en la visita del Lugo aquí a la Nova Creu Alta, en aquell penal d'Iker Undabarrena en l'últim minut, que, bueno, que va deixar escapar dos punts d'aquí de l'estadi que era Gualteng, i ara aquest diumenge visita l'Anxocarro. És a dir, el temps està passant massa ràpid, la segona divisió és el que diem a les últimes jornades, no perdona, i és que has de guanyar ja, i has de guanyar ja. I és a dir, la sensació que em deixa el partit davant de l'Sporting és que tu fas una primera meitat molt bona, superes a un equip com és el Real Sporting, que venia de guanyar el líder al seu estadi, el Molinón, però que la segona meitat el conjunt de David Gallego canvia totalment el rol del partit i el Sabadell es veu atropellat una setmana més. Destacaves, de fet, ara aquesta primera meitat i per mi el Sabadell va ser superior, va generar bones oportunitats, força el penal. És cert que l'Sporting té una molt clara que ve d'una errada al Sabadell, també parlarem d'aquest tema de les errades perquè pot ser una cosa repetitiva, però és el que dius, una primera meitat amb l'equip que va sortir bé, l'equip que donava un rendiment i sobretot, ho hauríem de comentar, aquests canvis en l'11, no va haver-hi canvi de formació, una cosa que potser es demanava, però van entrar noves peces, Adri Cuevas, per exemple, abans de la seva posició, i al final vam veure un Sabadell diferent, no? Sí, els canvis
Bé, jo me'ls esperava, sobretot Lu, imagino que tu també, el tema de Verpena després del partit que fa el nou Castalia era més que merescut, i un cop més el jugador a fer rol fa mèrit per seguir l'11 titular, perquè és el jugador que després també en parlarem d'aquest penal que li xiulen, però bé, que els mèrits, has d'agafar la pilota i has d'entrar a l'àrea perquè et xiulin penal, això és evident, i un jugador com Verpena, que és un jugador que mostra desequilibri, té un contra un, té velocitat, és un jugador diferent a la resta del conjunt d'Antonio Hidalgo. I també comentar el tema d'Aaron Rey, és un perfil que bé, si no m'equivoco, corregeix-me tu si m'equivoco, Agustí, 3 mesos pràcticament sense ser titular, entra l'11 davant del Real Sporting, que és un dels millors equips d'aquesta categoria, i també el jugador gallec deixa molt bones sensacions, és a dir, ara amb les baixes d'Álvaro Vázquez, que també ho comentarem, abans del partit es va conèixer aquesta lesió del llop, que estarà un mes de baixa aproximadament, al igual que Juan Hernández, doncs són jugadors com Verpena o Aaron Rey els que han de tirar del carro fins al final de temporada. Sí, al final és un equip que ha de patir diverses modificacions, ho vam veure aquestes baixes, vam posar un 11 on la referència va ser sorprenentment Adri Cuevas. No sé com també pots valorar l'actuació del jugador andalús, perquè a mi personalment em va agradar, però sí que és cert que no és una situació a la que estiguem molt acostumats. Bé, Adri Cuevas aquí quan arriba a Sabadell, arriba fa 2 temporades, bé, amb aquesta ja són 3, provinent del Club Deportivo Ebro, allà el conjunt aragonès. Sí que és cert que quan l'Ebro jugava amb un doble pivot, Adri Cuevas era partícip d'aquest doble pivot, en canvi quan l'Ebro jugava amb un únic pivot i 2 jugadors més avançats, Adri Cuevas arribava moltíssim a l'àrea. De fet, la temporada anterior a signar pel Sabadell, crec que Adri Cuevas arriba a signar 6 gols i el Sabadell li marca tant a l'anada com a la volta. És a dir, és un jugador que a prop de l'àrea sí que, bueno, que és, no direm que és el seu hàbitat natural, però sí que es desenvolupa bé i ho ha demostrat fins ara. O sigui, és a dir, el nou Castalia fa 2 temporades amb la victòria del Sabadell amb Toni Selguerat a la banqueta, el gol arlequinat és obra d'Adri Cuevas, amb aquestes arribades que tant demano a les últimes jornades i en els últims programes que anem fent. Les arribades en segona línia d'aquest Sabadell per fer mal, perquè és el que l'equip necessita a dia d'avui, entrant més homes a l'àrea. Doncs sí, un jugador amb arribada, que aquesta temporada a més ha signat 2 gols, tots 2, davant la Unió Deportiva Les Palmes. I què va parlar? Ha parlat, de fet, aquest matí en roda de premsa abans del partit. Escoltem què deia Adri Cuevas sobre aquest canvi de posició i sobre com s'ha sentit en aquesta situació. Bueno, yo me encontré bastante cómodo, la verdad, con un poco más de libertad, sabiendo que bueno, que hay más gente aplicada en defensa, que cuando juego a lo mejor más de medio centro fijo, no puedo perder tanto la posición o tengo que estar pendiente también en lo defensivo y bueno, por ese aspecto sí que me encontré cómodo. Pero bueno, al final el míster es el que decide en cada partido el sistema que le puede hacer más daño al rival y en este caso pues más o menos creo que pudo salir bien porque pudimos concretar por ahí jugadas y crear un poco de peligro y enlazar pases, pero bueno, no sé si para el siguiente, yo estoy a disposición del míster y seguir trabajando porque creo que es la dinámica que tenemos que seguir, ¿no? Pensar en el equipo, pensar en lo que más nos beneficia y a partir de ahí empezar a sumar de 3 en 3. En una línia similar a la de molts aficionats, també al nostre punt de vista, Adri Cuevas, que en aquesta posició diferent, sense integrar el doble pivot, que era la seva zona natural aquesta temporada, integrat per Iker Undabarrenetxea i Boniquet, que no va tenir un mal rendiment. Va aprofitar les seves situacions, va donar un altre aire al Sabadell, però sí que és veritat, Òscar, que jo crec que amb tant desequilibri el problema és que no hi havia un rematador pur i també va faltar-li això al Sabadell per enviar pilotes a l'àrea, perquè tenia jugadors per enviar la pilota a l'àrea, però no tenies ningú que la rematés allà dins. És a dir, la figura del nou, del davanter centre, destaques, no, Agustí? Exacte. Però clar, quan tu fas els canvis, perquè Hidalgo m'ho fitxa, dona entrada a Gorka Guruceta, jo particularment no vaig notar cap canvi. És a dir, l'equip no canvia en absolut. Els canvis, quan surten al camp, les substitucions en aquest cas han de portar. I crec que els canvis l'altre dia no aporten absolutament res. És a dir, els que estaven jugant al camp, jo crec que van deixar millor imatge que no pas els canvis. És a dir, és el que venim dient sempre. Quan un jugador entra des de la banqueta, el que ha de fer és revolucionar el partit. I és el que ha fet Verpena quan ha sortit, és el que feia Juan Hernández quan sortia. Però clar, els canvis de l'altre dia jo crec que no aporten absolutament res al que ja estava fent l'equip abans. És a dir, el partit segueix igual i és l'Sporting, sincerament, el que té més ocasions per guanyar el partit que no pas el Sabadell. Això també s'ha de dir. És un empat just? Bé, jo el decantaria més per la victòria de l'Sporting que no pas per la victòria del Sabadell. Això també s'ha de dir.
Sí, però al final també és el que deies, Ever Pena, Aaron Rey, rendien bé sortint de la banqueta, i allò que et podia atemorir, vist des de fora, era que fossin titulars i que els hi pogués aquesta pressió, que no responguessin de la mateixa forma. La bona notícia és que van respondre bé. El gran protagonista, Ever Pena, va forçar una setmana més un penal en una acció, ho hem de dir, bastant polèmica, però que al final va ser una acció de lluita, Òscar, perquè està al terra, que podia haver rebut falta, continua pressionant, si no m'equivoco, al lateral esquerre, a Saúl, recupera la pilota, acaba forçant el penal. Parlem també d'aquesta acció, però més enllà de l'acció del penal, el com s'arriba a aquesta acció, que és amb una lluita incansable d'Ever Pena. Sí, deixa'm dir abans, Agustí, parlant d'Ever Pena, com estem parlant, jo crec que Antonio Hidalgo, a favor del tècnic de Canovelles, arrisca i guanya, també. Perquè tu quan surts a jugar davant de l'Sporting de Gijón, a la nova Creu Alta, un Sporting que, com hem dit abans, ve de guanyar el líder, el Molinón, el Mallorca, que encara no havia caigut lluny del seu estadi aquesta temporada. I clar, tu et plantes davant de l'Sporting i és el que tu dius, Agustí, surts a jugar el partit sense un 11 referència. En aquest cas destacaríem a Stoikov com a davanter centre, teòricament, si tu dibuixes l'equip, o almenys en Movistar, en aquest cas en la realització, situa el jugador gadità com a davanter centre, però és el que venim dient durant els últims programes, el Sabadell segueix jugant sense tenir una referència clara en atac, sense la figura del nou com a tal, al davant, i això el que fa és, o bé, et perjudica com a tu com a tal, perquè tu no tens la figura d'aquest davanter rematador que exigeix qualsevol equip de segona divisió, i és el que tu dius, Agustí. Uroš Jurjević es va veure, necessita molt poc per fer molt mal. És aquest jugador que viu a l'àrea constantment i que te les enxufa si les té. El Sabadell porta molts partits sense jugar amb aquesta referència ofensiva, perquè quan juga Gorka Guruceta també, no juga com a davanter centre pur. És a dir, cau a banda dreta, cau a banda esquerra, ve a rebre al mig del camp. I, clar, jo crec que és la figura d'aquest davanter, que sí, que Antonio Hidalgo arrisca amb l'entrada d'Ever Pena, arrisca amb l'entrada d'Aaron Rey a la mitja punta, col·locant també a Adri Cuevas una mica més ofensiu, arrisca i li surt bé. Però jo crec que l'equip segueix necessitant aquesta figura del davanter centre. Sí, de fet, és una situació, parlarem més endavant d'aquell gol de l'Sporting, però parlaves abans dels canvis. I jo crec que el problema dels canvis que fa el Sabadell és que treu tot el desequilibri, perquè al final treu Ever, treu Stoikov, treu Aaron Rey i posa tot el jugador, diguem, de remat. Posa aquests jugadors de viure a l'àrea, entre Guruceta, entre Edgar. És cert que poses a Víctor i poses a Pierre perquè pugin per la banda, però diguem que aquest jugador de tres quarts que ha de nutrir de pilotes l'atac, el treus i entren els jugadors d'atac. És com que jugues a dues formes diferents o poses dues peces diferents però no les juntes sobre la gespa. Jo crec que és el punt aquest el que no és qüestió que el trobi Antonio Hidalgo, perquè està clar que segur que el tindrà, però que potser és el que li hagués fet falta al Sabadell en algun moment del partit, perquè tenies desequilibri però no tenies qui acabés de finalitzar el desequilibri. I quan poses un finalitzador no tenies algú que desequilibrés i que pogués enviar-los pilotes. Clar, jo crec que també li va faltar això al Sabadell durant el partit amb l'Sporting. Tu veus un Sabadell, podem dir un Sabadell A, i després amb els canvis tu veus un Sabadell B. És el que tu dius, Agustí, o sigui, passes d'una cosa a l'altra completament, perquè ja no només amb els canvis parlant de jugador per jugador, sinó que tu sí, és evident, posaré un exemple, tu tens a Josu de titular i juga al carrer a l'esquerra, però tu en el mateix lloc Antonio Hidalgo dona entrada a Pierre Cornu i és un jugador totalment diferent tot ocupar la mateixa posició. És a dir, i no només amb Pierre Cornu, sinó que també fa el mateix canvi amb Víctor García al carril dret. I clar, així que coincideixo amb tu, aquí, Agustí, perquè canvies totalment tot i passes de provar una cosa a provar una altra i tampoc et funciona. Què t'hagués funcionat? Bé, això és el que no sabem. Sí, tampoc pots dir que una mescla hagués funcionat, però clar, és això que deies, hi ha el punt A, que és el desequilibri, i el punt B, que és els rematadors, però no els juntes. Entren per separat, clar. És cert que Edgar va tenir dues rematades de cap. El Sabadell va lluitar-ho fins al final. Però el que és veritat és que la segona meitat va començar igualada, però l'Sporting, amb un Uroš Jurjević, ho deies, que amb molt poc et fa res, va empatar el partit i després va començar un autèntic recital del conjunt asturià, resposta també per Ian Mackay. I què és el que tu comentaves, Agustí, no sé si era per Twitter o al programa, quan porta el Sabadell sense fer un gol, sense ser a pilota aturada, és a dir, sense el punt de penal, de jugada, pràcticament, des de les Palmes? Des del dia de la Unió Deportiva a les Palmes, aquell gol de Juan Hernández, el Sabadell ha fet 3 gols, que també és preocupant perquè allò va ser el 7 de febrer i estem a 24 de març, i només ha marcat 3 gols de penal, n'ha fallat un en aquest període de temps, però és cert, el Sabadell no marca de jugada, genera les ocasions perquè les ha generat potser menys amb l'Sporting, però no marca de jugada, i això ja és un problema. Perquè jo ho tinc molt clar,
amb Ian Mackay t'aturarà pilotes, però no pots anar guanyant de penal en penal perquè no et xiularan penals cada jornada. Això no és fantasia. De fet, t'anava a preguntar quan és aquest partit a la Unió Deportiva Las Palmas, allà a l'estadi de Gran Canària. Has dit que era el 7 de febrer. Si tu pares a pensar, la situació no és crítica, però és preocupant. Si més no, és preocupant. Perquè si tu has d'anar a dependre dels partits a guanyar de si xulen un penal o no, perquè a Castalia el gol que fas és de penal, davant de l'Albacete l'ocasió que tens per guanyar el partit també és de penal, davant del Zaragoza el gol de Stoikov és de penal. Clar, és preocupant. És preocupant. Ja no que no facis gol de jugada, perquè això és totalment una cosa secundària. El gol que és a Las Palmas és d'un error de Javi Castellano a la sortida de pilota, si no m'equivoco, que l'aprofita Stoikov, habilita Juan Hernández i fa el gol. És a dir, tampoc és de jugada com a tal. Clar, si tu no pots jugar, o sigui, no pots fer gols de jugada, aprofita la pilota aturada. O no, Agustí? O aprofita les entrades laterals. Si el que t'està costant és... Però clar, el que és preocupant és arribar a falta de 12 jornades des del 7 de febrer sense marcar un gol de jugada. De fet, o sigui, el Sabadell ha marcat 3 gols en aquest període, 3 gols de penal. Li han anul·lat gols que hagi revisat el VAR, ja no parla de gols. Li han anul·lat 3 gols revisats pel VAR, el del camp de l'Espanyol, el de l'Albacete de Stoikov, que és també milimètric, i el que marca Castalia l'altre dia. O sigui, gols en marca. També va haver-hi un altre anul·lat a Castalia d'Álvaro Vázquez. Gols en fa, ocasions en genera, però clar, en el moment de la veritat no estàs trobant aquest gol. I si a sobre se't lesionen els davanters, és un problema. I deies ara la pilota aturada. Jo tinc una mena de batalla contra la pilota aturada en aquest equip, i és que quan Néstor Querol no estava lesionat, les posava ell, és cert que va marcar la Copa del Rei, però ara també la centra Adri Cuevas. Dos jugadors que si no superen el 1,90 m estan molt a prop. Si aquests dos jugadors han de treure la pilota aturada, perd rematadors. Aleix Coca està lesionat, Pedro Capó tampoc està jugant. Clar, tampoc tens aquests jugadors que rematin, i més l'altre dia que no jugaven ni Edgar ni Guruceta. És un punt que també és complicat de veure com ho gestiones perquè tampoc tens peses suficients. Sí, el que és cert també, clar, parlant de l'Sporting de Gijón, si no m'equivoco, el conjunt de David Gallego és l'equip que menys ha encaixat de pilota aturada aquesta temporada. Diria que en són 6 gols fins aleshores. I clar, parlar de pilota aturada davant de l'Sporting potser soni una mica impossible, per dir-ho d'alguna manera, però bé, que tu ara visites l'Ancho Carro i què és el que et dic, Agustí? Si tu no pots fer gols de jugada, doncs aprofita la pilota aturada. Tu tens tota la setmana per assajar diferents jugades d'estratègia, ja sigui de faltes laterals, com han fet gols el mateix Lugo, que va provocar el penal al minut 95 aquí a la Nova Creu Alta mitjançant una falta lateral, o mitjançant els corners, com a l'Espanyol, per exemple, el gran i todopoderoso Espanyol t'acaba guanyant el partit a l'RCD Stadium. És un gol de córner que acaba rematant RDT. És a dir, els punts fins ara que t'ha donat la pilota d'aturada aquesta temporada, la victòria al Toralín davant de la Sociedad de contra la Ponce, que acaba d'obrir allà una Juan Ibiza amb aquest remat de córner, i el gol de Stoikov a l'Heliodoro, o sigui, de l'Aleix Coc, perdó, que acaba de sentenciar, que posa el 0-2 al marcador al minut 10, si no m'equivoco. És a dir, clar, aprofita-la més perquè ara ve el tram final de la temporada i ja tornant al que tu deies abans, Agustí, el Sabadell és últim, feia moltes jornades, però des del principi de tot que el Sabadell no era últim. Ara és el fanalet vermell de la classificació. Més avall ja no pots caure, això és evident. Ara has de mirar cap avant, o sigui, cap amunt, i tirar cap amunt i intentar treure el cap, i tot passa, evidentment, per guanyar a l'Anxo Carro. És moment de mirar cap amunt, però també hem de tenir una cosa present. Del dia de l'Sporting se'n treuen diverses conclusions. La primera d'elles, que jo per mi tenim el millor porter de la categoria, Ian Mackay potser no és millor que Diego López, que ha guanyat Champions, però el que aporta l'equip, comparat amb la resta de jugadors, i la seguretat que transmet, comparat amb la resta de porters, jo em quedo amb això. El problema, que va haver de tenir moltes actuacions per errades de l'equip. Ho dèiem, Uroš Jurjević a la primera meitat en té una per una errada en sortida de pilota, marca per una errada a l'hora d'allunyar una acció de pilota aturada, però és que el problema que comença a ser habitual és que el Sabadell va a 2-3 errades per partit i això sempre acaba costant com a mínim un gol. I en una categoria com aquesta la gent no et perdonarà, no estàs parlant de segona divisió B. I ens ho estem trobant cada setmana i ja comença a ser preocupant perquè l'Sporting empata per això, però qui et diu que el Lugo no t'empatés també a la Nova Creu Alta per això? S'ha de tenir molt en compte. Bé, Agustí, tu has jugat a futbol alguna vegada, de petit? Sí, sí. Quan tu jugues a futbol, a les categories inferiors, el que et diuen, per almenys a mi, aquí quan he jugat al meu poble o he jugat al poble del costat, el que em deia l'entrenador és que les passades horitzontals a la zona de defensa estan prohibides.
estan prohibidíssimes. I en aquest cas, Gregor Sierra, parlaré de Gregor Sierra, no és per incidir en el jugador, però és l'exemple més clar, no només una, sinó dues, fins a tres jugades iguals davant del Real Sporting de Gijón l'altre dia a la Nova Creu Alta. Quan el Sabadell està jugant amb tres centrals, si et fixes, la defensa s'obre moltíssim. És a dir, no és el mateix jugar amb una línia de quatre al darrere que jugar amb tres centrals, perquè els dos centrals de les bandes, ja sigui Jaime Sánchez o Óscar Rubio quan juguen, o Gregor Sierra per l'esquerra, s'obren moltíssim i queda només un únic central pel mig. És a dir, una passada horitzontal, vamos, és una autèntica bogeria, és cert kamikaze, i és el que li va passar l'altre dia a Gregor Sierra fins a tres vegades. Està prohibidíssima i és aquí quan Euros Jurjevic a la primera meitat té l'ocasió claríssima mitjançant una vaselina d'avançar l'Sporting al marcador. D'una acció així també neix el gol a Castalia de Josep Sanyer, que ve una assistència de Jonathan Soriano. Error gravíssim en una passada sense consentiment de Gregor Sierra al mig del camp que acaba en gol. És a dir, les errades defensives estan perjudicant moltíssim el Sabadell. El que veníem comentant que semblava ser que començava a millorar, jo crec que tornem a viure un déjà vu del principi de temporada. Les errades defensives condemnen el Sabadell i és una realitat. És a dir, la pilota que li deixa morta l'altre dia i que era un de barrera en Euro, Jurjevic, no és digna de segona divisió, també s'ha de dir. És a dir, és una assistència de manual perquè el jugador de Montenegro faci un gol sense fer pràcticament res més. I al final, va ser un golaç, tot s'ha de dir, d'alguna errada, però és que clar, a partir de llavors, allau total de l'Sporting de Gijón i el nom propi de la jornada, una setmana més, un partit més, ens fartarem de dir-ho, jo ja començo a demanar que li posin mínim un carrer amb el seu nom a la ciutat, Ian Mackay. No sé si podem dir alguna cosa que no s'hagi dit ja, però Ian Mackay, sense més, sense adjectius, perquè és Ian Mackay. El que és una realitat, Agustí, també, és que si tu parles cada setmana d'Ian Mackay és que el Sabadell té un greu problema en defensa. Quan tu destaques el porter jornada rere jornada, que sí que els mèrits és evident, Sant Mackay i ja no li traurà ningú. Tu deies de fer-li una plaça, de fer-li un carrer, jo li faria l'avinguda de l'Eix Macià que teniu allà a Sabadell, avinguda i en Mackay. Però clar, el que és una realitat és que si tu estàs destacant i tu veus l'11 de la jornada, el que fa la Liga de cada jornada, i tens allà en Mackay com a millor porter de la jornada, és preocupant. És preocupant perquè el Sabadell concedeix moltíssim en defensa, moltíssimes ocasions. I si tu concedeixes tants i ocasions tan clares, quan tu tens un bon porter, doncs te les atura. I és el que fa Ian Mackay. Quan Ian Mackay no comenci a ser protagonista jornada rere jornada, tindrem una bona notícia. Això és seguríssim. Serà una bona notícia, sens dubte, i aprofitem ara per llegir el xat, que ja veig que esteu bastant animats per aquí. Començava el Gaterlac saludant-nos. Bona tarda a tots. A veure què ens comenta en Boris Garros, un jugador que per mi s'hauria d'haver renovat, vist el rendiment que va tenir a pesar d'haver gaudit de pocs minuts la temporada passada i veient els reforços que s'han fitxat per aquesta. La veritat és que jo li hagués donat l'oportunitat de continuar i a més amb el gol que va portar el playoff express davant la Cultu. No oblidem també que en aquell playoff va marcar els gols a les tandes de penals. També parlàveu per aquí, dèieu que estàveu d'acord amb el Gat i molts d'altres que es podrien haver quedat, però no pot ser, no era gaire amic de qui tenia que ser amic. Això és una de les coses que també li preguntarem el tema de la continuïtat. Recordem, ara està jugant a l'Ejido, està jugant a Andalusia, a segona divisió B. El Sergi, que comentava sobre el que dèiem de pilota aturada, Òscar, que és un drama, que no sap com poden tirar els corners tan malament, tots bombejats o en curt, un drama en general. Una mica en aquesta línia, i el Marc, que també en aquest sentit parlava i deia que vingui Lanza a tirar els corners. Lanza està sense equip, va tornar de la Índia, així que ara mateix sense equip. I el Gat Arlequinat, que tornava a explicar que el joc d'estratègia no ens aporta el que en aquesta categoria és tan essencial per puntuar, i que si no marquem, doncs s'ha de ser més oportunista i mirar de portar perill a pilota aturada. El Sergi, que comentava que a part de no tenir llançadors com Lanza, sembla que no s'entrenin les jugades a pilota aturada, ho deies ara, Òscar, s'han de treballar, estic segur que es treballen perquè en alguns moments de la Lliga han funcionat. Ara potser no és el moment, el Mengot que deia que si Gregor Sierra té molèsties, millor que no jugui infiltrat i que jugui Jaime perquè tela. Recordem que Gregor Sierra, segons va comentar Antonio Hidalgo, arrossegava molèsties al pubis, ara mateix tampoc se sap en quin estat es troba, però si està jugant vol dir que aquestes han millorat. I el Gat, que acabava parlant ara sobre Mackay, Òscar, deia que totalment, que si hem de destacar cada partit i en Mackay, que anem malament. I en això jo crec, Òscar, que al final molta raó, però també una de les coses és que ara tampoc pots intentar fer un canvi radical perquè jo crec que no aconseguirem res així instantani. No, canvi radical no, però és el que et deia, més avall de ser últim ja no pots caure.
És a dir, s'ha de ser optimista i s'ha de veure també la classificació. Si ens parem a mirar la classificació, estàs a dos punts de sortir del descens. Zaragoza, jo el descartaria. Perquè el Zaragoza és el típic equip que per història només... crec que s'estarà mirant els vídeos i el que li va passar al Depor la temporada passada i no volen repetir el mateix escenari allà a la Romareda. Però clar, si tu mires la Unió Deportiva Logroñés, que ho parlava abans fora de directe, és un clar candidat a baixar la categoria. I quants més siguem a baixar en el sac, millor. És a dir, queden 12 jornades, queden 36 punts en joc, queda moltíssim. Parlàvem aquí, sincerament, estava fent números l'altre dia i parlàvem aquí de la salvació als 50 o 47 punts. No, ni molt menys. O sigui, veient el nivell que tenen els equips de la part baixa, és a dir, després de veure com cau l'altre dia el Cartagena, amb el gran Ramon Aziz, amb el gran Pablo de Blasis i companyia, que cauen a Carlos Belmonte 2-0, és a dir, tu veus el nivell d'aquesta Liga Smartbank de la part baixa i és preocupant. I com és preocupant, has de ser optimista, perquè estàs a només dos punts de sortir del descens. És a dir, una victòria a l'Ancho Carro i una quantitat aquí de la carambola a la part baixa ja et deixa un altre cop fora del descens. I és el que et deia tu, Agustí. O sigui, més avall de ser últim ja no pots caure. Ara només falta unir-nos tots i mirar cap endavant i intentar remuntar la situació. I en aquest sentit et faré una pregunta abans de respondre-me. L'escoltarem què diu Antoni Hidalgo, però... canvi de sistema, què faries? Canvi de sistema, canvi de jugadors? T'ho deixo perquè m'ho diguis ara quan acabem de veure què va dir Antoni Hidalgo després del partit amb l'Sporting sobre aquesta situació. Vale, jo ara et faig una pregunta. Canviar de sistema, què significa? Home, això m'ho has de dir tu, que ets l'entrenador. Suposo que buscar altres variants tàctiques per arribar amb més facilitat potser a la zona de creació i generar més ocasions, sí. Però això m'ho has de dir tu, que ets l'entrenador. Com juga l'Sporting? De 3 o de 4? No, és important, no? Perquè jo no, nosaltres juguem amb una sortida normalment de 3. Ara ja fa un temps tenim a un jugador com és l'Òscar Rubio que és més lateral que central, que depenent d'on tenim la pilota juguem d'una manera i després d'una altra, depenent on estem ataquem unes esquenes i després posem gent dintre de l'àrea, i això ja no és tant canviar el sistema, sinó d'encertar molt més. Al final, perquè l'Sporting, si tu veus, té una sortida de 3 molt, molt similar a nosaltres. Es posa de 3 moltíssimes vegades i després va evolucionant situacions depenent l'altura que posen els laterals, no? A partir d'aquí, evidentment, és cert, i tens tota la raó, que això sí que no és una realitat, que ens falta gol, però l'altre dia vam produir moltíssim i avui contra l'Sporting hem produït, no tant com ells, està clar, però et recordo que la setmana passada aquest Sporting va estar a molt bon nivell contra tot un Mallorca, però està clar que això va de guanyar, eh? O sigui, després jo aquí puc explicar moltíssimes coses i només són situacions i peces que poso dintre del camp i que va de guanyar i no guanyem, ¿vale? Així, no, és fotut, però és la realitat, Sergi, aquí tens raó. Doncs et trasllado directament la pregunta, Òscar. Veient el que deia Antonio Hidalgo, canvi de sistema, què fem? Jo diria que no. Aquestes alçades, ni canvi de sistema, ni canvi d'entrenador, ni canvi de res. És a dir, jo sempre he estat molt crític, i ho sabeu vosaltres, ho sap la gent que ens escolta, i jo era partidari d'un canvi d'esquema, però molt abans. És a dir, ara hi ha aquestes alçades, l'equip porta amb els mateixos automatismes. Des de l'arribada d'Antoni Hidalgo al partit de Badalona, ara ja fa, bueno, des de la seva arribada aquí a Sabadell l'any de la salvació a Olot, i canviar un esquema i un plantejament a hores d'ara, quan queden 12 jornades pel final, seria, com he dit abans, ser kamikaze. És a dir, has de morir amb la filosofia d'Antoni Hidalgo. I jo crec que amb la filosofia d'Antoni Hidalgo el Sabadell aconseguirà la permanència. Això també t'ho dic, Agustí. Perquè crec que la forma de jugar que té el Sabadell i de practicar el futbol en aquesta categoria no la tenen altres equips de la zona baixa. És a dir, tu veus un partit de l'Albacete i no juga res. Ni amb Alejandro Menéndez, ni amb Àritz López Garay, ni amb el primer tècnic que van tenir. Tu veus el Cartagena i amb els... bueno, con los galácticos que han arribat allà al Cartagonova tampoc juguen a res. Tu veus els partits del Logroñés i tampoc juguen a res. I clar, dels equips de la zona baixa, l'únic que jo veig amb peus i cap és el Sabadell, amb una idea clara de joc, i el que li falta, com venim dient durant totes les últimes jornades, és acabar de materialitzar les ocasions que en té. Quan arribi el gol, arribaran els punts. El futbol és molt senzill. I és que al final donaves una mica en aquesta clau
de la calma. Veus la classificació, la zona baixa, i des del Lugo, que està una mica lluny, però és el rival d'aquesta setmana, fins al Sabadell, només hi ha dos equips que han mantingut l'entrenador, el Logroñés, que ara està en un moment complicat, i el Sabadell. I estem veient equips que han canviat dos cops d'entrenador, que potser van canviar el tercer, i al final, ho deia l'altre dia el Carles Fit amb nosaltres, hem de valorar aquesta estabilitat. És cert que hi ha coses que no funcionen, però jo sóc partidari de que els comptes es passin a partir de l'1 de juny i que ara és moment de remar tots junts. No podem fer una altra cosa. Al final, cremar-te i destruir-ho tot et servirà de ben poc. Sí, a més, tenint en compte, també ho parlàvem l'altre dia amb el Carles Fiter, que tens un mirall de fa 5 anys i quan vas estar a la segona divisió. És a dir, sí que és cert que no és la mateixa segona divisió, però tu tens un reflex del que va ser i del que és a dia d'avui. Tu sabes, Agustí, que jo no sóc partidari de d'on venim ni etcètera, però clar, quan tu t'agafes a una comparació, és una realitat. Tu tenies una plantilla a segona divisió fa 5 anys, que a aquestes alçades la meitat de la plantilla ja no confiava o pràcticament ja no estaven ni compromesos amb l'equip i tu estaves amb Agus Medina, amb Gerai Sabariego, amb Ernest Forgàs, amb Pol Roger, amb dinàmica de primer equip. A dia d'avui és totalment diferent. Tens a l'equip, com he dit abans, últim, però només 2 punts de la salvació. Amb una filosofia molt clara i amb els aquí i amb els jugadors, és a dir, amb els jugadors que hi creuen. Sobretot que hi creuen amb la idea d'Antoni Hidalgo. Quan deixin de creure, aquí estarà el problema. Però fins que no hi creguin, endavant amb l'equip, tots junts, i és el que tu dius, Agustí, quan acabi la Lliga, ja sigui l'1 de juny o el 19 de juny, tu agafes els errors que has fet malament i els intentes corregir amb 3 mesos per davant i prepares totalment diferent la següent Lliga. Hem de saber d'on venim, també hem de saber que la propera prova serà diumenge davant el Lugo, d'això en parlarem divendres a l'hora de la quinada. Anem ara a la publicitat, fem una petita pausa i quan tornem ja tindrem amb nosaltres Boris Garros, l'exdavanter del Centre d'Esport Sabadell. El partit comença quan ens donem la mà, però el futbol es viu les 24 hores. Es viu quan surts de la feina per anar a entrenar amb els teus companys. Es viu quan prepares l'equipació de l'endemà perquè no falti res. Ho vius a la nit, a casa, veient aquell partit que t'agradaria jugar. Quan t'acostes al camp i sents que la gent t'anima... Guanyarem avui, no? Això esperem. Com si fos una final. Quan el dinar de directives és botifarra amb amics i just després canvies el teu càrrec de president pel de cap de manteniment. Es viu especialment quan l'afició crida el teu nom. Quan mires amb orgull el teu equip i entens que aquests són els colors de la teva vida, els de veritat. I te n'adones que l'altre equip no està format per rivals, sinó per companys i amics que estimen el futbol tant com tu. Per això, cada vegada que ens donem la mà és una nova victòria. És un partit més que comença. I guanyi qui guanyi, tots sortirem guanyant. Perquè formem part de la mateixa família. La família del futbol. Federació Catalana de Futbol. Tots som un equip. La Federació Catalana de Futbol t'ofereix aquest espai. Ja estem de tornada. Després d'aquesta pausa per la publicitat, en la primera part del programa hem estat parlant d'aquest empat davant l'Sporting de Gijón i de com està l'equip després del partit que haurà d'afrontar aquesta setmana davant el Lugo. Però ara és moment, com en queda temps afegit, de presentar-vos al nostre convidat. Òscar, jo et vull preguntar a tu primer... Quan et ve el nom de Boris Garros al cap, què és el primer que se't acut? Sincerament, a la meva mare cridant, dient-me que calli el dia del play-off aquí a les tantes, quan va marcar davant de la Culto. Vale, més o menys ja deu ser similar la sensació. I com dèiem abans del programa, avui el tenim amb nosaltres, així que bona nit i benvingut, Boris. Bona nit, què tal? Com esteu?
Aquesta temporada, tot i estar jugant encara a segona B, jo t'ho haig de preguntar, com és aquesta categoria? Perquè és un lío espectacular, suposo. Doncs, com bé dius, és un lío que inclús els jugadors que estem en ella anem descobrint pas a pas com funciona una mica, no? Ara, bueno, sobretot el grup català, i crec que queda algun altre grup, acaben la primera fase aquesta setmana i ens endinsem cap a la segona fase, on es divideix entre gent que ja ha pujat a la primera federació espanyola i lluitarà per intentar pujar a segona divisió, gent que lluitarà per ficar-se a la primera federació espanyola i gent per intentar evitar el descens a la tercera federació espanyola. Perquè, clar, que és evident, perquè la gent ens entengui, ens posem en context i ho farem de manera com si estiguéssim a l'escola. És a dir, ho dividirem en esglaons. Està la primera divisió, on està Barça, Madrid, etc. A la segona divisió, on està el Sabadell. La segona divisió B Pro, que és aquesta nova que han creat, seria la tercera divisió nacional. Després estaria la quarta i després ja la cinquena. És a dir, perquè han creat aquesta categoria intermitja i han anul·lat el que seria la tercera divisió, no? Sí, exacte. Nosaltres és com si ara estiguéssim jugant a la quarta i aquest any hi ha equips que pugen a la tercera, pugen a la segona, es queden a la quarta i baixen a la cinquena. Però encara així, clar, és una categoria, us ho esteu trobant aquest any. Vosaltres ara estareu allà a l'Ejido, diria, lluitant per acabar en aquesta quarta, però gairebé, o sigui, us enfrontareu d'aquí poc a equips com el Recre, us heu enfrontat a equips com el Córdoba, que tampoc en principi estan directament classificats a primera. Clar, també us esteu trobant una lliga molt, molt sobtada, amb molt poques jornades, on cada partit és una final gairebé. Sí, aquí va una mica un contrast amb la segona divisió A, no? que és molt llarga. Tens, ara just ho estàveu parlant, el Sabadell té molts partits per davant, on crec que es salvarà sense cap mena de dubtes. I, en canvi, el que ens hem trobat nosaltres, a tots els equips d'aquest any de segona B, és que no tens marge de maniobra. Perds dos o tres partits, o els guanyes i et trobes o a dalt o lluitant per una cosa o per una altra. Aleshores, quan tu arribes, és una mica un contrast. I quan tu arribes allà a l'Ejido, Boris, quin és l'objectiu que plantegen? L'objectiu que em plantegen és el d'intentar pujar al que seria la tercera. Sí que és veritat que veníem d'una dinàmica dolenta, però l'equip es va reforçar amb 7 o 8 jugadors nous. Però aquí torno a incidir una mica amb el que estàveu parlant abans. No es va tenir gaire o no es confiava gaire amb el cos tècnic que s'havia portat. Va portar canvis. Els canvis necessiten de temps, d'adaptació. I la veritat que no ens ha acabat de sortir una segona volta de només 9 partits com la que esperàvem. I ens hem trobat en aquest merder d'intentar salvar la quarta categoria. I ara, clar, l'objectiu, entenc, és aquesta quarta categoria, però com es viu al final, des del punt de vista d'un futbolista, al començar la tercera categoria del futbol, poder baixar a la quarta, que és una cosa que en principi pot passar perquè estàs a segona B normalment, però és que pots acabar fins i tot a una cinquena categoria. Com s'entén tot això? Com s'explica? A veure, és un canvi que jo a nivell, encara que ara em trobi lluitant per quedar-me a la quarta, crec que és un canvi que aquí a Espanya es necessitava. Crec que la segona B, ja no només a nivell econòmic, sinó hi havia molta diferència entre els equips que normalment estan a dalt amb els que acaben de pujar a tercera, i crec que s'havia professionalitzat una mica, com ha passat a les, com de fet existeix a les grans lligues europees, no? Aleshores, entenc també que el sistema no és just, però crec que hem de passar a parlar-ho i el millor any per fer-ho era aquest, que encara estem una mica entre Covid i no Covid, i crec que no és del tot just, però al fi i al cap crec que era un pas necessari. També recordem que es genera tot aquest merder dels 5 grups i tot això perquè ja l'any passat es va decidir que no hi havia descensos. Llavors, clar, s'ha acumulat una quantitat d'equips aquí, que equips que l'any passat estaven descenguts, aquest any es troben que han pujat a la tercera, perquè a sobre recordem que està dividit en subgrups per territoris. I, per exemple, el grup 3, ja sabeu de la força que té i lo potent que és, i hi ha altres grups on
on no és tan potent i bueno, però bueno, crec que era un pas necessari. És a dir, i des de dins del vestidor d'Elegido en aquest cas, i que com tu comentes, Boris, esteu lluitant bueno, per quedar-vos en aquesta quarta categoria del futbol nacional, imagino que des de dins del vestidor sí que s'assumeix, no com un descens com a tal? Sí, a dia d'avui. A veure, a dia d'avui s'assumeix com que no hem aconseguit el primer objectiu, però no ens podem lamentar gaire més perquè com no ens donem compte ens mengem un altre descens. Llavors això sí que seria un desastre. I com has dit abans, lluitarem amb equips com el Recre, com el Marbella, que l'any passat estava jugant play-off, equips fortíssims i malauradament baixen molts. Així que no tenim temps a preocupar-nos, sinó a treballar i a intentar tirar endavant. I comentaves ara el tema que, clar, tota aquesta reestructuració era necessària, que s'ha aprofitat, diguem, la situació excepcional de la Covid, però com és també per un futbolista, perquè dins del Sabadell veiem que tots són protocols, tot és molt mirat amb microscopi gairebé, però a la segona B, com esteu vivint també tot el tema de la Covid i del jugar? Aquí també t'he de dir que segueixen els protocols. Clar, no sé exactament com són els de segona divisió, però aquí, bueno, PCR és cada setmana abans dels partits, si hi ha hagut un contagi se l'aparta fins que dona negatiu. Segueixen tots els tipus de protocols també. I clar, t'anava a preguntar també, Boris, pel tema, és el que tu deies abans, el tema d'un jugador, si tu pares a pensar el tema esportiu, un equip, si tu no acabes de pujar a la segona divisió B Pro, tens a la segona divisió o al futbol professional dos categories més amunt. Però com a jugador com a tal, a dia d'avui que tu ets de la segona divisió B, a dia d'avui que encara es coneix, sí. El reconeixement, tu tens por que es perdi d'aquests un jugador de segona divisió B pel descens que caus de categoria? O creus que encara o que aquesta etiqueta no s'agafarà al jugador bueno, de segona divisió? Al final, pues, en lloc de dividir-nos en jugadors de segona divisió o bé tercera o segona, pues, hi haurà un altre barem, no? un altre nivell. Jo ja et dic, òbviament, descendre mai és bo ni per l'entitat ni pels jugadors, però bueno, al fi i al cap, torno-lo d'abans, crec que el pas és necessari. Ja et dic, hi havia a segona B, ho sabem tots, una diferència de pressupostos increïble entre un equip que puja a tercera, ja només per exemple amb el Barça B, ja no et dic amb Castellons, amb, jo què sé, Cultus i coses així, sinó hi ha filials directament. Llavors, crec que és que era un pas necessari. Llavors, mira, ens ha tocat ara, crec que era també el millor moment per fer-ho i a intentar deixar l'equip en el millor lloc que puguem. I comentaves ara que en aquesta segona fase us haureu d'enfrontar equips importants, però jo et vull preguntar per un, i no per l'equip, sinó per la ciutat, el Marbella. I a l'estadi de Marbella, que de fet diria que és el primer on heu d'anar, com serà això de tornar a un estadi que al final es van viure coses tan grans? Sí, doncs bona pregunta. Justament ahir que va sortir el calendari, avui a l'entreno ho he comentat, de que, hòstia, com apareix el pròxim partit, ens toquen allà. Dic, bueno, almenys ens ha tocat el primer partit i no ens ha tocat l'últim, que si havia sigut una bogeria potser celebrar un ascens i l'any següent poder o celebrar que et mantens o que baixes dues categories. I bueno, serà especial perquè bueno, el que es va viure allà va ser increïble. Ha sigut el millor moment el moment més feliç també de la meva carrera i veurem com què sento a l'arriba a l'estadi. Tot i això, Boris, l'Agustí em preguntava pel tema de Marbella, l'Antonio Lorenzo Cuevas, però tu no vas ser partícip d'aquella final per problemes al colze. Què és el que va passar, exactament? Et refereixes amb el colze? Què va passar? Correcte, sí, sí. Doncs res, vaig tenir molt mala sort. L'últim entrenament, no sé si la final va ser menys o dissabte, el dia anterior, a l'últim entrenament, estàvem ja acabant tot l'entreno a l'Antonio dient
no quiero choques, no quiero historias, que mañana es el partido importante. Jo anant amb super, super, super cuidado a l'entreno, no volent xocar, saltant de cap sense obrir els braços. I de la forma més absurda, fent ja finalitzacions per agafar el tacte de gol, el feeling de sortir content abans del partit, en un centro hi ha un xut, cau la pilota morta i jo com a davanter no s'ha mocut no anar al rechace i vaig com un sonat, em xoco amb el porter, em xoco amb el pal i se'm surt el colze. És a dir, estava impossible, no, que juguessis la final o pel cap se't va passar l'opció de forçar? Jo quan em veig el colze fora dic, merda, que em perdo la final. De fet, vam anar a l'hospital, vam fer proves, tenia el colze infladíssim, però vaig dir, jo esperem que no, i així va ser, però dic, si fa falta que surti per intentar empatar el partit si anem perdent o per qualsevol cosa, a mi en teniu. I de fet em vaig infiltrar i vaig estar inclús calentant, però per sort no vam necessitar de la meva presència. I abans d'aquell partit, també abans de preguntar-te per la temporada, el gol davant la Cultural Leonesa. L'Òscar diu que sa mare li va estar demanant que si us plau no cridés. Jo també suposo que em posaré com un boig. Com va ser aquell gol? Perquè a més és un partit que l'equip a la primera meitat té per fer-ne més, es remunta gairebé als últims minuts i gairebé la darrera jugada empates el partit. Com va ser aquell moment? Va ser un moment increïble. Nosaltres en el vestidor ja des del principi ja es notava una mica el feeling de hòstia, tio, pugem, ¿vale? Ja quan amb l'Atlètic de Madrid, en el primer mazazo que ens empaten al 87 o no sé quin minut, i aguantem, quan l'Atlètic de Madrid al play-off a la pròrroga estava millor, aguantem els penals, passem, i ens passa això de la Culto, que empates al llarg del 94, i jo crec que a la pròrroga haguéssim pogut guanyar, al tornar a arribar a penals i tornar a guanyar vam dir, hem pujat segur. Ja estava claríssim. I no, va ser un moment d'eufòria, crec que tant l'equip com la ciutat, com el club s'ho mereixia. I un moment increïble. Jo, a vegades, ja sabeu que soc aficionat del Barça, quants crits com aquests hauré fet jo també. I bé, en part em sento content d'haver pogut participar en un moment important. Durant la temporada, Boris, 6 gols, és a dir, durant la temporada regular, 6 gols amb la samarreta del Centre d'Esports. Ens remuntarem una mica més abans a la teva arribada aquí a l'entitat Arlequinada durant l'estiu. Aquí a Sabadell la figura del nou sempre havia estat la més buscada i, de fet, la teva arribada a Sabadell es fa esperar moltíssim. A què és degut que s'esperi tant per tancar el fitxatge de Boris Garros? Els contactes s'havien iniciat abans o es tanca tot a última hora? No, o sigui, crec que va ser bastant ràpid amb el Sabadell. Crec que Manzanera no sabia o es pensava que jo havia renovat allà a Romania i quan va veure el meu nom ràpidament es va ficar en contacte i ràpidament jo, també sabent del Sabadell, vam firmar ràpid. Aleshores, clar, abans de mi no sé si van estar parlant amb altra gent o no, però amb mi va ser tot bastant ràpid. I aquell any, que al final són 6 gols, però just arriba l'aturada per la Covid en el moment en què millor estaves. Havies fet 2-3 gols en els darrers 4 partits, t'estaven sortint les coses. Com és també per un futbolista el punt que quan millor estàs de forma, de registres i tal, se t'aturi la temporada i no sapigué fins i tot si es jugaria? Sí, bueno, en aquell moment, més, òbviament, a nivell personal també va ser un cop dur perquè em sentia bé, em sentia, bueno, estava marcant gols, em sentia important. Però més que res em vaig preocupar, bueno, com ens vam preocupar tots, hòstia, i si la temporada aquesta que estem fotent tan bona no serveix per res, perquè hi havia rumors de que es podia cancel·lar tot i realment estaves més enfocat a, hòstia, anem a que això serveixi per alguna cosa, que serveixi per alguna cosa. Inclús no sabíem si es podrien seguir partits o no, si ja es donava per acabada, si comptava la primera volta. Bueno, va haver-hi bastant de rebombori i estàvem més preocupats per això que a nivell personal, si et dic la veritat.
tornant al que deies abans, Boris, del tema de Romania, aprofito per llegir una pregunta que et plantegen al xat. El Gat Arlequinat diu que com sorgeixen aquestes ofertes del futbol internacional, és a dir, com Romania o Grècia, i com s'afronten aquests projectes quan es plantegen? Bueno, al final es mou tot per agents. Òbviament, no a l'equip de Romania no em coneix, no té un coneixement de tots els jugadors de tots els països, però bueno, al final pues, a l'equip de Romania pregunta: oye, necessito un nou, més o menys amb aquest pressupost, i que vingui d'aquestes categories. I llavors suposo que entre diversos noms presenten el meu i encaixa i cap endavant. I ara tornant una mica a l'etapa al Sabadell, una cosa que tothom destacava l'any passat era la pinya, era el vestidor. Com era des de dins viure el dia a dia amb tota aquella plantilla? Deies que encara mantens contacte amb bastants dels companys. Sí. Com és com era aquell equip al final? Al final, com bé dius, era una família, era una pinya. Òbviament tothom, per exemple, volia jugar, però el primer que no jugava estava al costat del que jugava. No hi havia males cares, no hi havia retrets, no hi havia mals rotllos en el vestidor. Anàvem tots a una, i entre diversos factors, perquè no només és aquest, és un dels aspectes claus per tenir un bon equip i aconseguir els objectius. I ara, Boris, et preguntaré per alguna cosa que potser no agradi massa que t'ho pregunti, però bé, la gent ho està esperant seguríssim. I des de que el club anuncia a l'estiu que tu no continues aquí a Sabadell, bueno, la gent no ho entén, bàsicament no ho entén, perquè l'afició del Sabadell volia que Boris seguís vestint la samarreta del centre d'esports a la segona divisió. És a dir, com te sents després que el club et comuniqui que no renoven? O què és el que succeeix realment? Bueno, el que succeeix és fàcil d'entendre. Es reuneixen el cos tècnic amb la direcció esportiva i decideixen que no segueixo, sense més. I a mi, bueno, m'ho comunica primer Manzanera i després Antonio em truca i m'ho comenta. A nivell personal, o sigui, va ser, no t'enganyaré, va ser un cop dur. Va ser un cop dur perquè jo tenia esperances i ambició i ganes de poder estar aquest any amb vosaltres, però al final també entenc que és futbol, O sigui, entenc que ells prenen la decisió pensant, òbviament, en el bé del club, en el bé de l'equip, i jo, com a professional del futbol, no em queda res més que acceptar-ho. I ja està. I després, al quedar lliure, durant l'estiu, en algun compte d'aquests de Twitter, es vinculava el teu nom amb diversos equips, però no vas trobar equip fins ara gairebé a l'hivern. Què va ser de Boris Garros durant aquell temps? Doncs, tornant una mica a la lesió del colze, jo acaba el play-off i bueno, semblava que seria una lesió. Al principi no sabíem si tindríem cup ara o no, però va passar mes i mig. Jo anava fent la recuperació mentre s'estava obrint el mercat i s'estaven fent fitxatges. I ja el metge em va dir: hòstia, potser se t'està fent una calcificació, potser s'ha d'obrir. I clar, això serien 2 mesos i mig. I clar, jo no, el que no podia fer era firmar al setembre amb un equip i agafar i tal com signar, passar una setmana i operar-me. Llavors jo em vaig agafar i vaig dir: mira, justament també em va ajudar l'aspecte que aquest any van començar tard les competicions. I jo em vaig agafar i vaig dir: mira, em recuperaré fins a desembre, intentaré no operar-me i a desembre ja busco equip. I és el que va passar. Sí, perquè, clar, m'imagino que quan tu vens de ser un dels herois del play-off amb un equip que acaba de pujar a segona divisió, autor de 6 gols, tot i no gaudir de masses minuts durant la temporada anterior, quan Boris Garros queda lliure en aquell mercat d'estiu, imagino que venen a picar la teva porta equips top, no?, de la categoria. Entre ells, si no m'equivoco, estava el Lleida Esportiu. Sí, vaig parlar amb diversos equips, tant d'aquí com de fora, però ja et dic, tampoc li donava molta... O sigui, no m'ho acabava d'agafar de poder estar a prop de signar pel que t'he dit abans, perquè estava centrat amb el braç. Pensa que ve fins a final
fins a principis d'octubre, mitjans d'octubre, el braç estava infladíssim. O sigui, és que hagués anat a firmar a qualsevol lloc i tampoc hagués pogut entrenar. Aleshores, tampoc el que volia és agafar, anar a un lloc, firmar i no poder fer res fins al desembre. Aleshores, anaven fent contactes, però jo ja tenia bastant al cap d'aguantar fins desembre i recuperar-me. Ara ja estàs al 100%, no entenc, doncs, si ja vas trobar... Aquí. Bueno, sí, estic al 100%. Sí que és veritat que encara el colze no està del tot bé, però a nivell de vida futbolística i de com a jugador de futbol sí que estic al 100%. I has pogut seguir també durant aquest temps, ja no pel fet d'estar sense equip, no, però seguir l'actualitat o com a mínim els partits del Sabadell? Sí, sí que és veritat que no me'ls he pogut veure tots, he anat veient partits, no, però la millor referència que tinc és, ja et dic, el contacte que tinc amb jugadors de dins de la plantilla, que vaig parlant amb ells, quedo amb ells, fem videoconferències, m'expliquen... Però bueno, sé que malauradament aquesta setmana ens hem ficat cuers, però bueno, queda moltíssims punts i no sé si està a dos o tres, no?, de sortir, o sigui, per mi cap problema. Ja per anar acabant, Boris, el que et volia preguntar és, per aquelles setmanes posteriors, torno al tema de la renovació, no vull ser pesat, però les setmanes posteriors al play-off... Com es viuen? És a dir, perquè va haver molt rebombori amb el tema de si Aleix Coc marxava a Tarragona, després l'acaben renovant, el club va anunciant que un jugador no segueix, un altre, fins que surt el nom de Boris Garros i no seguirà. Gràcies per tot, no? Com són aquelles setmanes? A veure, jo crec que no van ser setmanes. Crec que... Dies, no? Fins i tot. El club, en aquest aspecte, es va portar bé, en el sentit de que no sé si vam pujar un diumenge i jo sabia que no seguia un dijous o un dimecres, que no vam estar donant-li voltes a la situació. Aleshores, doncs, bueno, pues clar, que aquests dies, o sigui, el meu únic objectiu era seguir. O sigui, no estava negociant amb cap altre club. No sé si algun altre company potser sí, això ja ho desconec, però bueno, estàs a l'espera, no? Com si fas una entrevista de treball i estàs esperant a veure què et diuen. Doncs una mica el mateix. Doncs jo per acabar, primer et volia traslladar un missatge que estem veient molt aquí al xat, que és molta gent agraint-te el treball, la dedicació als gols. I en aquesta línia et vull preguntar dues coses. La primera, una pregunta que fèiem pel xat, amb quin gol et quedes de la teva estada a Sabadell? I la segona... Si, en primer lloc, no tancaries la porta, qui sap mai, a una tornada a Sabadell, i què et ve al cap? Quines persones, moments, quan penses en Sabadell? El gol crec que és fàcil, no? El de la Culto, sense cap mena de dubte. I què em ve al cap quan penso en Sabadell? Em ve cap una temporada increïble, companys increïble, és que érem tots una família, cos tècnic... el president, és que tot, els directius, o sigui, tot, una família, veig una família i res. I l'altra pregunta quina era? Si... No, això sí, mai se sap al futbol si una tornada a Sabadell, si algun dia la sí, podríem renovar la gespa. Òbviament que no tenc cap porta perquè ha sigut una de les estàncies més felices que he passat. Òbviament el meu millor, com és, logro esportiu l'he fet amb el Sabadell i ja no només això, perquè pots fer coses maques en un club però no sentir-te estimat o no sentir-te identificat, no? amb el club, amb la ciutat, però en aquest cas jo totalment em sentia identificat amb la ciutat i amb el club. Aleshores, per suposat que no tenc cap porta. Doncs, Boris, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Molta sort en aquest tram final de temporada i fins aviat. Que vagi tot molt bé. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguiu fent aquest programa que és magnífic i molta sort i ja veuràs com ho traiem. Perfecte. Que vagi molt bé. Que vagi bé. Adéu. Doncs ja amb el convidat que ha marxat, Òscar, jo ara t'he de preguntar. Què et va dir de mare aquell dia del gol? Jo tinc el dubte ara. M'he quedat amb la curiositat. Que vivíem en un pis i que teníem veïns, bàsicament.
i que era un dia entre setmana perquè era un dijous, i clar, que la gent treballava i que no era massa normal. Perquè clar, només aquí, sí, a casa nostra, doncs sí que sabíem que som del Sabadell, però tu li dius al veí de baix que aquí estem celebrant un gol de Boris Garros al 94 davant de la Culto un dijous a les 12 de la nit, i dice, pues el tío d'arriba està loco. I és el que em va dir, bàsicament. En moments d'aquests, per no oblidar, jo recordo, tinc una terrassa aquí, que a la una del matí després del partit vaig sortir a fotre crits, i més o menys el mateix, que hi havia gent dormint, però clar, al final, en un moment així, en una temporada que al final, és que tothom ho acaba dient, eren una pinya, eren una gran família, i amb el que em quedo, una setmana més, un convidat més, tothom confia en que aquest Sabadell es pugui salvar. Clar, és que només s'ha de confiar, perquè si tu no confies, Agustí, qui confiarà? Si no confien ja ni els aficionats ni els mateixos jugadors. És a dir, quan tu tens la sensació i el sentiment d'indiferència és quan realment la situació comença a ser preocupant. És a dir, només s'ha de confiar i s'ha de confiar en que l'equip i cos tècnic trauran la situació cap endavant i que el Sabadell serà equip del futbol professional la temporada que ve. Confiança màxima en aquest Sabadell que diumenge tindrà una nova final, perquè ara ja jo crec que podem anar parlant de finals. Serà contra el Lugo, i d'això en parlarem divendres. També amb l'Òscar Cáceres, amb el Joan Muñoz. Així que, Òscar, ens tornem a veure divendres i fins llavors. Que vagi bé, Agustí, gràcies. Fins divendres. I de vosaltres també m'acomiado. Recordeu, divendres tenim programa i la setmana que ve no hi haurà temps afegit perquè el Sabadell juga dimecres a casa amb el Girona, però sí que tindrem un nou programa de l'Hora Arlequinada el dilluns, al vespre, com faríem els divendres habitualment. Serà en la prèvia d'aquest partit amb el Girona i en el post del partit amb el Lugo. Així que, en primer lloc, fins divendres, ens veiem llavors i cuideu-vos molt.